A mi m'agrada vindre a Copa Osona perquè m'agrada competir i m'agrada molt l'esport i m'ho passo molt bé. Bueno, a mi m'agrada molt venir aquí a la Copa Osona perquè són unes zones molt xules i també és una barreja de natural i artificial, que això també va bé sempre per entrenar. I a més també és, ja també és bastant competitiu i per tant va bé per entrenar per les competicions de més gran nivell. Estic una mica nerviosa perquè mai havia entrat en aquest lloc a fer les competicions. Doncs a mi m'agrada venir a la Copa Osona perquè és molt divertit, les zones que marques són molt divertides i a sobre puc pujar una categoria més i me la jugo a tots els passos, així puc disfrutar més i no, bueno, així me la puc jugar una mica més. M'agrada molt perquè no és molt difícil el nivell i no hi ha molta gent, bueno, avui sí, perquè hi havia molts d'elit, però normalment no hi ha molta gent i es pot gaudir molt.